Conseller, en aquestes darreres setmanes al Vallès Occidental hem patit dos brots de la genealosi, com vostè sap, paral·lels que conjuntament han comportat l'episodi de la genealosi més greu registrat fins ara, amb 8 persones mortes i 40 més defectades. En aquestes setmanes, conseller, no li hem sentit badar boca. Li reclamem que doni explicacions públiques per tranquil·litzar, per aclarir dubtes, perquè encara hi ha elements confusos respecte d'aquests brots o molt mal explicats i li demano, conseller, que es comprometi ara a compareixer al Parlament a donar aquestes explicacions sense que calgui votar-ho durant aquest ple en una moció. A més, li demanaríem que també vagi a Sabadell i a Ripollet a parlar amb l'Ajuntament, a parlar amb els veïns o amb els col·lectius pertinents sense voluntat d'alarmisme, sinó amb voluntat de transparència per donar explicacions polítiques. Conseller, si a vostè li sembla normal que en aquestes dues setmanes ni a Sabadell ni a Ripollet vostè hagi donat cap explicació com a responsable polític principal del Departament, amb 8 persones mortes i 40 defectades, doncs miri, es tracta d'una qüestió de màxima responsabilitat política. Li demano una altra qüestió, conseller, que crec que hauria de respondre ara, més enllà de la compareixença que espero que vostè també faci doncs, en el Parlament, tal com vostè eh, ara s'acaba de comprometre, eh, acompanyant el responsable de Salut Pública. Aquests brots de Sabadell i de Ripollet no han estat els únics en aquesta zona ni aquest estiu, tot i que els altres, evidentment, no han estat tan greus. Tot plegat ens fa pensar que alguna cosa està fallant. Possiblement hi ha hagut un element climàtic, Potser també s'han relaxat els autocontrols per part dels propietaris, que són els responsables eh, d'evitar de, que hi hagi brots de la junalosi però ens fa patir que també hi estigui afectant la retallada en el control de supervisió per part dels responsables que són l'Agència de Salut Pública de Catalunya. Com vostè sap, amb dades oficials de l'agència, el 2010 es feien 1.800 mostreig en els laboratoris de salut pública d'instal·lacions que poden ser causants de la genealosi. El 2011, un terç d'això. El 2012, encara menys. I encara no hem recuperat aquelles xifres. Des d'aquest grup parlamentari ens preocupa que aquestes retallades estiguin posant en crisi polítiques i programes engegats des de fa molts anys precisament per prevenir altres problemes i que això a la llarga ens surt cart econòmicament i en la salut de la població. Per això li reclamem, conseller, que posi solucions en aquest sentit, per exemple en el paper de la pròpia Agència de Salut Pública a la qual vostès li han tret la personalitat jurídica i per tant l'autoritat i el valor executiu.